Molt bona nit! Aquest vespre tenim entre nosaltres a una de les protagonistes de la sèrie televisiva més exitosa del moment, The Walking Dead. Bona nit, Melissa McBride. Bona nit, un plaer ser aquest vespre amb vosaltres. Abans de res, ens podries fer una breu sinopsis sobre la sèrie? Sí, The Walking Dead és una sèrie americana que, tracta l'apocalipsi a escala mundial. Llavors, narra la vida d'uns personatges i, dels obstacles que es van trobant, perquè, clar, no és fàcil viure un apocalipsi zombi. I, ara que ja sabem més o menys de què va la sèrie, ens podries dir el teu personatge, Carol, una de les fonamentals? Sí, i la Carol és una persona sincera, bona persona, que mai no faria mal a ningú i, és una bona dona, sí. Segons tinc entès, aquest personatge fa uns canvis de personalitat al llarg de la sèrie. Sí. Des de la primera temporada fins a la sisena. Sí. Ens podries explicar? Sí, la Carol és un personatge amb moltes cares. Llavors, clar, a mesura que va avançant la sèrie, la Carol canvia moltes vegades de personatge, o sigui, d'actitud. Llavors, cap a la primera temporada ella és una persona dèbil i covarda tant per dins com per fora. I, cap a la tercera temporada ella es va enfortint i passa a ser una de les líders del grup i comença a protegir a la gent i a demostrar el que és seu i el que ell estima. Però ja cap a la sisena temporada la Carol es transforma en una persona cruel i dolenta que no sap fer ús del poder. I llavors això, clar, li portarà molts problemes a dins del grup. Llavors, què creus tu? Que el fi de la humanitat ha millorat la personalitat del teu personatge o l'ha empitjorat? Jo crec que es pot mirar de dues maneres, perquè per una part l'ha millorat, ja que l'ha fet una persona forta, més resistent emocionalment parlant, i una persona més forta. Però de l'altra manera, com hem dit, ella s'ha convertit en una persona dolenta i no amb ganes de fer mal, però si cal et trepitjarà per no ser trepitjada. I clar, en un món així, com en el cas de la sèrie, no es pot ser com és la Carol. Bé, segons he pogut veure, soc una gran fan de The Walking Dead, hi ha un tros, crec que és de la segona temporada exactament, que expliquen com flashbacks de la vida dels personatges abans de l'apocalipsi. Quina era la vida de la Carol abans? La vida anterior de la Carol, l'anterior a l'apocalipsi, la veritat és que era molt dura, perquè vivia a Atlanta, en una casa amb el seu marit Ed i amb la seva filla Sofia, i ella patia violència de gènere. I era molt difícil viure aquella situació per la Carol, sent com és. I ella era mestressa de casa i clar, ella no estava acostumada a fer la vida que fa ara. I li va costar molt avançar. Tornant ara a l'apocalipsi, el grup en el que està la Carol, què és per ella aquest grup? Amics? S'ha convertit en una família? Què és, segons tu? Jo crec que per la Carol més aviat seria una espècie de família, ja que per ella el seu grup ho és tot. A part que és tot el que té, ha perdut el que més estimava i el que potser l'enclava al passat, que era la seva filla, ho ha perdut tot, per tant, ella, tot el que té és aquest grup i ella, al llarg de la sèrie podem veure que ella ho dona tot per ells. La vida de la Carol, a l'apocalipsi, quin creus que ha sigut el moment més dolorós amb tot el que porta la sèrie? Jo crec que el moment més dolorós va ser la pèrdua de la seva filla, perquè era tot, el que hem dit, tot el que tenia a la vida passada. Llavors, a més també va ser una manera molt dolorosa, és a dir,
la manera de com la va perdre, que la Sofia, la seva filla, es va perdre al bosc i quan la van tornar a trobar i estava convertida en zombi, doncs va ser una manera molt dura de perdre la seva filla i va ser doncs, el pitjor moment que va passar a la Carol dins la sèrie. I per últim, per finalitzar, ens podries fer un avanç de la nova, la 6a temporada? Ui, això, mira, no m'ho permeten fer-ho, però el que sí que puc dir és que la Carol en aquesta temporada tindrà un paper fonamental, ja que farà un gir total de tota la situació i passaran coses molt fortes. Aquesta temporada, per mi, és la millor. I jo tinc moltes ganes de que la puguem veure tots. Doncs moltes gràcies per estar aquesta nit amb nosaltres, Melissa, i bueno, ens veiem al següent programa de Qui és aquest? Gràcies. Bona nit. Bona nit.